Pepe Soto, el veí de Castellfollí de la Roca, que està construint el seu propi catamarà, té previst acabar-lo en menys d'un mes. El Pepe ha obert les portes d'Olot Televisió i avui podran veure l'entrevista que li fa Albert Brosa al programa Pros i Contres. El protagonista d'avui té previst emprendre un viatge en solitari que el portarà a creuar tot l'Atlàntic fins a San Blas, just davant de la costa de Panamà. El viatge començarà molt aviat i avui Pepe Soto explica tots els detalls d'un projecte que va a contrarrellotge a causa del seu delicat estat de salut.